Hola. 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 A la línia recta, bicicleta sense llum. Un satèl·lit que comença on perdo el cap. Un camí fet d'herba, els teus llavis són de vidre congelat. Hola. Hola. Vaig descalç i penso imatges cegues de les platges que només podria veure sota el llit. Hola. Deixa de paraules, ara penja des d'un arbre aquesta llum de conte i que penses lluny de la conta i hola, no? Hola. Hola. A veure. Bé, ho hem sentit tot. Fa un any, Avui. Just fa un any. Avui fa un any. Fa un any que estàvem tancats, que estàvem a les nostres habitacions, que estàvem, que no podíem sortir de casa, i de cop i volta ens arriba una finestra de tot de gent que ens està dient hola després de molts mesos de no poder dir hola a la gent. Molta gent. Vora aquí 350 oles, però no només d'aquí, sinó de tot el món. O sigui, vaig recopilar oles des de Japó, des de Tailàndia, des de Xina, des de Nova York, que en aquest vídeo que hem posat ara es veu. Si el veig... un projecte més de món i no tant un projecte més a nivell personal. No volia intentar fer veure la gent que la dislèxia, més enllà de ser un trastorn, també es pot, la podem visualitzar des d'un costat més positiu. Llavors, el meu projecte anava una mica així i perquè aconseguir que fos un projecte que englobés a tothom, perquè fos de tothom, doncs vaig decidir fer aquest vídeo participatiu en el qual podem veure, doncs, 354 tipografies diferents, 354 maneres de dir hola, 354 persones que només amb una hola ja ràpid pots identificar aquella persona si és divertida, si és una persona més seca. També veiem oles en anglès, en japonès, com he dit abans. És a dir, en simplement dos segons podem fer un treball d'anàlisi de realment com és aquella persona. I va ser molt xulo. Però dius que no és personal? L'encàrrec que us vam fer era de que havíeu de crear la vostra marca personal. Dius que no és personal, però alhora té un vincle molt fort, no?, amb la teva història. Sí. Alhora, o sigui, bueno, amb el detonant va ser aquest, no?, el vostre enunciat de dir, vale, heu de fer una marca personal. Però en un primer moment vaig pensar, doncs, més egoístament, i vaig pensar, doncs, hòstia, puc parlar de la meva vessant familiar, puc parlar de que el meu tiet té una agència creativa, em puc vendre d'aquesta manera, puc fer una marca dient que ja soc creatiu de família, també hauria pogut fer una marca parlant de música, però després, mirant detalladament tots els meus companys de classe, vaig veure que cada família, doncs, segurament els seus pares són originals, segurament els seus pares fan coses creatives i cada família té alguna cosa. Llavors va ser quan vaig decidir, després de llegir molt, de veure alguns programes d'Abstract, de Netflix, alguns articles que ens vas passar tu, de publicitat, que va ser aleshores quan vaig despertar i vaig aconseguir trobar la idea de la dislèxia. I volia parlar de dislèxia, però no molt a nivell personal, perquè els meus amics i la meva família potser sí que els importa la meva vida, però tot el món no. Llavors vam decidir explicar la meva vida acadèmica, sobretot. Això dic que no és tan personal, però sí que és, bueno, podríem dir que és personal, vida acadèmica personal, vam dir així. Creus que aquest projecte pot traspassar aquestes fronteres i ajudar algú més acadèmicament, per exemple? Sí, 100%. Bueno, avui ho has dit, avui fa un any. I justament aquest matí he estat a Targa, a l'Institut, bueno, al Pedrolo de Targa, i he tingut la sort de fer dues xerrades. I en aquestes xerrades jo sempre començo explicant que soc dislèxic i pregunto si algú és.
Llavors, hi ha hagut el cas que hi ha fet molts nens dislèxics amb aquestes dues xerrades i he tingut la sort de conversar amb ells, de acabar la xerrada, de que em donessin feedback, de que em diguessin, hosti, Flavià, a mi em passava igual que tu. He sigut aquest alumne que sempre és l'últim en entregar l'examen i puc dir que sí, que ha traspassat. O sigui, se n'ha anat de les aules, ha traspassat les quatre parets de les aules i he pogut ajudar molta gent, crec. Com creus que pot servir d'ajuda aquest projecte? Aquests alumnes que es veuen emmirallats, aquest alumnat de 12, 16 anys, no? Que ara està en un moment difícil, perquè ha de també començar a pensar, està vivint el seu present acadèmic, però ha de començar a pensar en el seu futur, sí. No? Que és un moment difícil, complicat, comences a prendre decisions. Corre, ara ho has dit. Com el pot ajudar aquest projecte? Bueno, a mi aquest projecte m'ha ajudat molt a molts nivells. Primer que tot a reforçar la meva parla en públic, primer que tot, és a dir, a perdre aquella por. Després m'ha ajudat molt a conèixer gent del sector de la dislèxia, m'ha ajudat molt a conèixer gent del sector de la publicitat, m'ha ajudat molt el meu treball, o sigui, l'he utilitzat molt de referència en treballs meus de la uni, que després han agafat, doncs, han agafat carrerilla, podem dir així, i m'han sortit treballs doncs, una mica vinculats amb la dislèxia o simplement vinculats amb la forma com vaig treballar aquell projecte. Llavors m'ha servit molt d'això. És a dir, jo he notat que a l'acabar aquest superior, doncs, ara estic estudiant disseny a la uni i vaig arribar doncs, amb un bagatge important. És a dir, el fer saber projectes interessants. Sempre buscant, doncs, com el vaig buscar tu el seu dia, no? Les pessigolles, els whatsapps, les trucades, de dir, escolta, Marc, com fer això? Bueno, va, fem-ho. I al final, doncs, no valdrà la pena. És que vam viure una situació que no estàvem acostumats. No estem acostumats a res, no? Tenim el Fran aquí, que és el primer que no ens deixa que ens acostumem a res. Ens van explicar que podíem treballar per projectes, ens van explicar que podíeu treballar en grup, que el procés era igual d'important que el resultat. Ara ho has dit. N'estàvem aprenent i justament no, ens vam trobar en una situació de confinament i vam haver de construir tot aquest projecte, cadascú des de casa seva. Sí, des del llit, pràcticament. Des del llit, des del coixí. Des d'hores d'estar al llit. Que recordo que estava fent... Justament quan estàs a la nit al coixí és quan et venen les millors idees. Això tothom, bueno, no sé vosaltres, però a mi la nit sempre estic. I recordo que dormia amb una llibreta al costat o amb el mòbil, que em feia notes de veu, i fins i tot un dia et vaig passar una captura i tots els àudios que tenia, et vaig dir, ui Marc, demà prepara't, saps? Que cauen bombes. I pim, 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 i al final va anar bé. Vas descobrir alguna cosa en el procés creatiu al llarg de la construcció d'aquest projecte? Sí. Bueno, primer que tot, vaig descobrir la part més personal dels professors, és a dir, de vosaltres, que sembla que sigui fals, però el fet d'estar a casa i estar telemàticament, que aquí ha connectat la Laura, ens va fer estar al mateix temps més units que mai. O sigui, conèixer aquesta part més personal de tots els professors. I això, doncs, és, no sé, el carinyo que vaig agafar amb tots els professors, que m'ho va permetre fer tot, doncs això és el que em va dir amb tu, sobretot. Ja et dic. Hola, bona tarda. Hola, què tal, Fran? Sí, una mica aquesta sensació, jo crec que ara feia molt de temps que no et vèiem, però els profes ho hem estat parlant, no? D'aquelles classes que fèiem telemàtiques, que no eren classes, que era anem a buscar a fer una mica de teràpia entre tots. Tenim companys que deien, jo estava esperant que arribés el divendres a la tarda per connectar-me amb els 5 alumnes que em venien a la classe no sé què per quedar-me a parlar una estona. Tenim profes que van fer el sopar en directe mentre parlàvem amb vosaltres, perquè jo era, perquè així també ens despistava aquest component humà, jo crec que, no, que i... va aparèixer de sobte i va ser molt important. No, i al veure, el més bonic d'això és que en tots els projectes doncs, tens el teu guia i al veure que el guia, en aquest cas, doncs, li motivava molt també el teu projecte, doncs era una... ens retroalimentàvem, ens retromotivàvem, diguem-ho d'aquesta manera, saps? Si jo al Marc li presento aquest projecte i em diu sí, sí, m'hagués donat llargues, doncs segurament no hagués acabat. No, si t'hagués dit no. No, saps? Llavors poder, doncs, aquest amor mutu, doncs, ha fet que sortís bé. No sé què hagués passat si m'hagués trobat amb un altre professor, saps? Bueno, això
sabem el que ha passat, no? I podem gaudir del que ha passat. Per cert, estem aquí, no hem dit a qui tenim aquí al mig, perquè hi ha gent que coneix el Flavià, però no tothom sabrà qui és. I que potser que, com a mínim, no? Diguem qui ets, què fas per aquí. Arnau, i... em dic Arnau. No. Ets persona infiltrada, tu, no? No. El Flavià Boleda va ser alumne de màrqueting i publicitat fins al curs passat del Politècnics. I actualment està estudiant a la universitat, no recordo el títol, a Eina, però la carrera... Disseny. Vale? Disseny puro. Explotant creativitat a tope, no? Sí. I, bueno, justament avui estem mig meitat 2021 i estem parlant de l'edició del 20, on aquest projecte que ens està explicant el Flavià, amb el que l'any passat va ser el seu guia de projecte d'aquest projecte personal, que era el Marc Surià, que ens acompanya avui també aquí, doncs com va anar tirant cap endavant, no? I com ha sortit i com ha crescut. Estem parlant molt de tot aquest projecte, però aquest projecte ha tingut molt de camí, molt de recorregut, aquest curs, no? Perquè t'hem vist a mitjans, t'hem vist fent moltes xerrades, centres cívics, biblioteques, instituts... Va ser acabar el projecte, bueno, va ser fer la fira, presentar el projecte a nivell plataformes, a nivell de Twitter. Recordo que vam fer molts tuits, inclús cada un de vosaltres vau anar destacant tots els projectes, tots els treballs. I jo crec que el detonant fort va ser en aquell moment, que va ser quan es va donar a conèixer el projecte, la gent va retuitejar, sobretot la gent del sector de l'educació, i a poc a poc es va anar fent, de cometes gran, a nivell primer local, és a dir, la revista local del poble es va interessar, va fer una notícia, després la de la comarca, i fins al punt que vaig poder estar parlant amb gent del diari El Punt Avui, vaig estar a Catalunya Ràdio també explicant una mica, no tant el projecte, perquè el projecte des de Catalunya Ràdio vaig invitar que, si estan interessats, doncs que l'anessin a visitar la web, sinó vaig parlar una mica doncs què volia dir amb el projecte, o sigui, aquesta reivindicació, i això ha anat molt, molt bé. Fins ara aquest curs... He fet unes quantes xerrades, però no he estat fins aquests últims dos mesos que no les he pogut fer, perquè en tenia moltes de paraulades i molta gent em deia, hòstia, però ho podem fer online. Però jo deia, hòstia, prefereixo esperar i si podem doncs, fer de tu a tu, físicament, doncs endavant. Llavors porto últimament uns divendres al matí, que sí, que estic amunt i avall, i super, perquè la gent veig que agrada, saps? Si no agradés, doncs... Però ja ho dic, els projectes a la uni ens ho diuen molt, i els projectes no són fills. Llavors és projecte, justament avui fa un any, l'aparquem un altre i així anar fent. I què tenim en ment ara? Tenim coses noves o què? Ara tenim una cosa nova. Tenim una cosa nova. És un... Mires el Marc amb complicitat. Jo crec que aquí n'hi ha alguna cosa darrere. El Marc sempre hi ha potser coses. El Marc ens pot explicar també un projecte sí. Amb el que està ficat i potser aquí he detectat una connexió. Sempre un match. He fet un match claríssim. No, hi ha, mira, justament a Eina hi ha una assignatura que és Dimensions de la forma i el color, i aquestes desglosses es divideixen en dues, Dimensions de forma i color. I res, com a projecte final de Dimensions de forma ens van demanar que construïssim una peça que fos adaptable al cos humà, i aquesta peça havia de complir el desig d'una persona de la nostra classe. I el desig, en cas del meu company que em va tocar, era no tindre calor, no patir calor. I jo, doncs, ràpid vaig mirar cap a Verdú, cap a casa meva, que fem ceràmica negra, és un material molt aïllant, molt refrescant. I, bueno, la idea va ser molt senzilla, va ser molt fàcil i la vaig executar realment molt fàcil amb l'ajuda, això sí, d'un cantiner de Verdú. I vaig decidir fer un canti amb dimensions bastant grans, un canti com si fos un cap gros, però transformant aquest disseny en una instal·lació. És a dir, amb unes politges vaig doncs, lligar el canti amb un contrapès i aconseguint doncs, aquesta metàfora artística de que quan et ficaves al cant del teu cap, et refrescaves i al mateix moment refrescaves idees. I després bueno, hi ha hagut un treball de fotografia post-disseny que bueno, intento reflexar doncs, com és. Aquestes fotos jo he pogut veure-les, són molt xules. Les podem consultar en algun lloc o què? El tinc bueno, el meu Instagram, el tinc privat, l'Instagram. Doncs llavors no les podré consultar, però ho deixem aquí aparcat. Marc, tu tens algun projecte en marxa ara? O què? Com ha dit, hi ha els projectes, es tanquen, se n'obren de nous, no? Estàs tancant Lola, estàs obrint no? Un projecte nou. El Silló, es diu? Sí, a Verdú es diu Silló, es coneix com a Canti.
I justament jo acabo d'inaugurar fa una setmana un festival d'art contemporani a Castellbisbal on vincula la indústria i la cultura. Castellbisbal és un poble envoltat de polígons industrials i que sempre ha sigut exportador. Ja des de fa 2.000 anys s'ha trobat una àmfora que portava un segell, Mix, que alhora és el nom del festival, Mix Polígonars, on es vincula això, la indústria, el que produïm a Castellbisbal, amb la cultura. No? Nis, llavors, amb, perdona, Nis amb Y, no? Nis amb Y, sí. Llavors, de seguida, quan vaig veure el projecte del Flavià, entenent molt bé la seva contextualització, no? D'on ve, Tàrrega és un lloc que conec bastant, Verdú és un lloc que gràcies al Flavià també l'he conegut, i el coneixen, un dia que vaig anar a visitar-lo, vaig veure tota aquesta producció, no, de tot el que estan fabricant i encaixa totalment. Estàs vinculant, no, la producció pròpia del teu territori amb la cultura, no, des d'aquest punt de vista d'un projecte artístic-cultural. Sempre ho intento. Ja de seguida li vaig demanar que podíem mirar de fer aquesta producció de cloure-la dins el festival l'any que ve i de seguida ens vam posar d'acord. No va costar, eh? Falta que traiem un tovalló i fem com el Messi. Això, signem el contracte, però... Bueno, però això queda gravat i que serveixi com a contracte. És a dir, jo m'he compromès que podíeu veure-ho. No serà en foto, ¿vale? Però serà el festival del proper any, no? Sí, sí. L'any que ve es podrà visitar. Justament avui farà un any de Lola i l'any que ve farà un any no, de que hem lligat per tant, això. Per pensant el projecte que començaràs d'aquí un any, clar. Sí. I el nen construït. Jo recomano molt, si ens estan veient alguns estudiants del CEP, que sempre que fan projectes que, bueno, almenys ho faig jo, jo intento treballar sempre des de la part més sentimental meva, perquè quan treballes amb coses teves, quan treballes amb àmbits del teu poble, amb àmbits culturals, doncs aconsegueixes projectes molt, molt enriquidors. És a dir, projectes que després, a l'hora d'explicar-lo, se't serà molt fàcil. O sigui, a l'hora de redactar una memòria, és que començarà a redactar i et sortirà sola. I jo em dic, doncs, aquests doncs, dissenys més difusos, dissenys com el Lola, més de món, no tan comercials ni tan com els que tenim vist fins a dia d'avui, sinó dissenys doncs, per incentivar i donar a conèixer coses. Per exemple, la ceràmica negra fins fa un mes i mig, dos, a Eina, la meva uni, s'havia sentit a parlar molt poc. Ara, l'altre dia, em va vindre la profe i el director em fa, hòstia, ens estarà ensenyant Verdú. I dic, és que d'això es tracta una mica, no? Perquè un poble de 900 habitants doncs, el pugui conèixer, o Lleida mateix. Llavors va ser molt, hòstia, que guai, saps? Moltes vegades no som conscients la quantitat de fonts d'inspiració que tenim al nostre voltant, no? L'aprenentatge que passa cada dia al costat nostre i el deixem escapar. El quilòmetre zero. El quilòmetre zero. O sigui, és que estem plens d'idees al costat de casa, al poble on anem els caps de setmana, o tota aquesta cultura que tenim a tocar i que desaprofitem i que és font d'inspiració claríssim amb el projecte del càntic. Moltíssim. I ja sigui doncs, poble o jo mateix, aquest any de tardes estic treballant en una vinoteca i moltes de les petites tasques que hem de fer a nivell de treball a la uni, doncs ja vinculo el vi. Llavors el vi, doncs el vi també, doncs en Verdú és terra de vinya. I ràpid, doncs a classe també em coneixen com el pesat, que no paré de parlar de Verdú, ho saps? Perquè, llavors, clar, és una mica, sempre que intento redactar coses, doncs que s'assembli una mica doncs, també poesia o que la gent s'ho llegeixi. No? De fet, m'acabo de recordar que el primer projecte que vam fer al Politécnic va ser de Verdú. Va ser de Verdú. I també va ser vinculat al vi. Sí, al vi. No? Sí, tant, va aconseguir que ho estigui tant. És una cosa que et anirà perseguint al llarg de les teves creacions sí, artístiques. Sí, sí. Hosti, però clar, també tinc aquesta por, no? Perquè es van acabant, no? Les estic gastant totes, les bones, les vales, les estic gastant totes. Però jo crec que no pares de fer coses i que continuaràs creixent per l'altra banda. És a dir, bueno, estàs gastant, has de reomplir aquesta font cultural, no? Sí, sí, sí. Bueno, i... A mi m'agrada molt, per exemple, crec que he escollit molt bé la universitat on estudiar, vaig escollir molt bé el seu moment on anar a fer el superior, perquè és allí on trobes persones doncs, que competeixes de manera sana amb elles. Per exemple, jo recordo la meva classe, doncs ara
Abans he parlat amb l'Àlex, un company que, joder... Estava connectat. Si no, sí, si estava connectat, que la creativitat també se li escapava. És a dir, la professora m'anava una feina i ell l'endemà ja te la porta de feta i te la porta de feta i dius, hosti, què tal, Àlex, sisplau, afluixa, no? Però l'Àlex ens feia apretar tots una mica, llavors, entre tots... Era just, just dinant estàvem parlant una mica d'aquest punt, no? De, sabeu, It's My Turn, l'alumnat es presenta professionalment i si heu consultat les fitxes de cada alumne i els seus qui soc, hi ha sempre un vídeo de presentació. I estàvem comentant que l'any passat, que era la primera vegada que feien aquest vídeo de presentació, i en pandèmia, doncs, bueno, no va ser fàcil, però van sortir coses xules. Però aquest any, l'alumnat que ja ha tingut l'opció de poder veure i consultar tot el que va fer l'any passat, això ha suposat un mínim. És a dir, si els l'any passat vam poder fer això, nosaltres, miro aquí cap a la dreta perquè tenim algunes alumnes d'aquest curs, doncs nosaltres com a mínim hem de fer el mateix. I aquest com a mínim hem de fer el mateix ha suposat que n'hi ha molts vídeos molt interessants, molt creatius, amb idees molt xules. Que si investigueu una mica trobareu gent que ha fet passejades en cotxe, gent que ha simulat assassinats. És a dir, és que n'hi ha coses molt intrigants, molt xules i molt curioses, no? I ja començo a pensar què faran el proper any. I és una mica el que tu estàs dient, no? La dinàmica de grup, també. Clar, si els al costat apreten, jo he d'apretar. Si el que m'envolta té qualitat, jo... Clar, bueno, la dinàmica de grup i podríem dir dinàmica d'escola, no? És a dir, tot comença des de dalt. Si els professors, doncs, no estan allí, doncs els projectes tampoc hi seran. En canvi, si els professors estan allí, ja potser hi ha algun projecte. Però, a més, es retroalimenta. Correcte. Això que estàs explicant ara mateix, no?, també serveix d'input per a l'alumnat que ara està primer, que l'any que ve començarà a veure no només el que veu fer vosaltres, sinó també el que ha fet l'alumnat que titula aquest any, i veurà la teva ponència, això que estàs explicant, la por de tocar sostre, no?, però l'inspiració sempre va sorgint. ADN Politècnics, perquè jo sempre dic... Molt bé, has dit Politècnics. A veure, Politècnics, jo sempre dic intentar portar la contrària als professors. O sigui, nedar contracorrent. O sigui, buscar-los i també les pessigolles amb ells, perquè diguin, hòstia, fer-los treballar. I així és com funciona. És a dir, a la uni també hi ha un professor que diu, hòstia, els millors projectes són els que el dia abans els canvies completament. I dius, hòstia, saps? I això doncs, també els canvies tu, però després han canviat doncs, el paper al professor. No? És aquell inconformisme, no?, d'anar buscant una mica més, anar buscant una mica més. De fet, això és un patró que es repeteix molt justament en aquest tercer projecte, el projecte de marca personal, i que amb tu també ens va passar que s'està durant molt temps donant voltes, intentar-se conèixer, buscar... I jo crec que vam descartar tranquil·lament tres idees. Sí, sí. Abans de... Sí, de fet, crec que vaig ser dels últims que vaig decidir la idea. És a dir, la classe crec que ja anàvem bastant en un bon camí i jo encara no tenia res. Passa molt. És un patró que passa gairebé amb tot l'alumnat. Hi ha una idea, aquesta idea després es torna a repensar, es torna a crear una idea nova, van xocant, es van fusionant, es van creant noves, es van descartant. No? El procés, que, no? El procés, fins que arriba aquell moment on es veu el camí, no? I ja llavors la velocitat, no? És... Ja s'ha agafat com velocitat de creuer, però després també sap greu que s'acabi. Bueno, com tot final, no? L'etapa al Politècnics es va acabar entre mig de pandèmia, no es va acabar com ens hagués agradat, un bon sopar o una bona... Bueno, no, com es diu ara, quan et donen el diploma. Una graduació. Sí. Això, una graduació. Això té impactat. Però per un bon sopar, això es pot... I sap greu, però veus, el bonic és tornar-se a trobar o tindre el contacte, saber que, hòstia, que el Fran t'ha donat un like amb una foto, doncs, que està allí, no? I sempre, bueno, ara he vingut aquí i no havia vist aquestes instal·lacions i, hòstia, estan molt xules. Us animo a tots els meus companys, si ens estan veient l'any passat. Si t'estan veient al carrer. que vinguin, eh? I us passegin per aquí, perquè això és realment molt xulo. T'estan enviant missatges, eh? De Flavia, te quiero... El Gerard, l'Ale... Flavia... O el Gerard, com està el Gerard? Ho està fent bé o no? Al Font. Ho està fent bé. Ara no ho direm, que està tot gravat. De fet... Font, saluda! És dels que va també apurant fins l'últim moment. Sí, dels bons. I vam acabar d'enllestir quatre detallets, però bé.
I aquest any han pogut anar d'Erasmus o no? Un tema sí, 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 sí. De fet, no sé si ara hi és la Sara o no, està, ha estat d'Erasmus, exactament la mateixa, el mateix temps que tu. No? El temps sí, junts, sí. Bueno, per realitzar les pràctiques. No? Per realitzar les pràctiques i per tornar i arrencar amb el tercer projecte. Molt bé. Que també aquest projecte, no, és, agafa, recull totes aquestes vivències personals vostres, no? I que hi ha una cosa que jo insisteixo molt, que tu has dit que es tanca una etapa, no? I es comença una altra. En el teu cas, el ser un projecte que no és tan purament de marca personal, i potser no passa. Ja, no. Però en general, sempre els dic que aquest projecte que estem creant ara i que estem presentant ara en aquests dos dies, correcte, sí. Sí, és un projecte que és un punt d'inici. És un punt d'inici cap a la seva carrera personal i laboral, no? On es anirà creixent, es anirà reconvertint. Llavors, d'alguna manera, no? Sempre aquest record del Politècnic que viu amb aquest projecte, que és on ha començat a crear-se per primera vegada. Ara que ho dius, doncs ara mateix trobo a faltar, o sigui, no trobo a faltar, però dic, hosti, m'aniria bé tornar a fer aquest projecte. Perquè ara em trobo un moment que m'agradaria, doncs, ara sí que sí, fer la meva marca personal, tindre el meu lloc web amb els meus treballs i no el tinc. Tenim... Llavors, per exemple, quan m'has preguntat lo de les fotos, clar em falta aquest lloc, aquest tenim espai. Tenim molta gent, procés en la casa, que a mi m'ha arribat a dir. És que el guai d'aquest projecte és una cosa que a mi m'agradaria fer, que és aturar-me un mes, mes i mig, i pensar qui sóc i on vull arribar. Mm. I aquesta aturada, aquesta reflexió, aquest pensar quines són les meves competències, les meves habilitats i com em venc cap a l'exterior, crec que és algo molt recomanable que hauríem de fer de tant en quant. Sí. Bueno, digues, Martí. No, que t'has quedat a mitges de que trobaves a faltar aquest espai. Sí. Per què el trobes a faltar? La necessitat que se t'ha generat ara. Vale. O sigui, hem de donar a conèixer amb més facilitat. És a dir, sí que hi ha plataformes com Twitter, Instagram, en Twitter doncs sé que pots tuitejar, però falta un Flavià Boleda que em trobin allí, saps? Deguin tot el bagatge que tinc des dels últims, bueno, aquests últims projectes que he fet, aquest del Canti mateix, algun disseny editorial, disseny de portades, el Lola, alguns passats del Politècnic també, els projectes de primer. Clar, ara no tinc Instagram, que bueno, dels meus seguidors, dels meus amics, doncs sóc un pesat perquè no paro de penjar coses de disseny, de publicitat, però em falta aquell lloc doncs, per donar-me a conèixer i que, bueno, que la gent navegui també per internet i pugui trobar sempre bé. Podem fer un It's My Turn edició en xancletes i a l'estiu, qui vulgui venir aquí a muntar el projecte. De fet, li anava a dir que tens les portes obertes sempre com necessitis i tot el suport nostre. Això, home, això ja ho sé. De generar-ho. Falta el temps, no? A tots ens falta el temps. Falta el temps. Per crear aquestes coses. Però, com deia el Fran, és molt interessant, no? Qui no el tingui creat, que justament sabem que és una cosa molt important per obrir-se al món laboral, especialment per l'alumnat i pel context, no? De l'atur juvenil que hi ha, que és difícil accedir a un lloc de treball qualificat, aquest projecte és molt interessant. Justament per això, és important que qui no el tingui, no? Qui no tingui aquest projecte, no és perdre el temps crear això, sinó és una inversió. Perquè llavors, no? Sí, és una finestra. És una finestra que doncs, la vas arreglant, no? Cada dia doncs, la vas netejant, la vas polint i al final poder acabes fent un vitrall com aquest, no? De gran. I és això, que tens allí doncs, com un Instagram, no? Vas penjant fotos, vas penjant el teu, però el teu més professional, no? De fet, justament en el sector cultural i especialment el de l'art contemporani és molt important perquè de la mateixa manera que amb els altres sectors, la importància que té el networking i donar-te a conèixer, no? Digitalment i tenir aquests contactes i a partir d'aquí crear nous projectes, no? Ja siguin culturals, ja siguin laborals o fins i tot entrar a col·laborar. Oh, amb entitats, sí. Mira, justament per Twitter vaig tenir la sort de conèixer l'Enric Mercader, que potser et sona. Sí. Treballa bueno, al Departament de Cultura de l'Espluga de Francolí i va ser un dels primers que en un primer inici es va interessar moltíssim per Ola. I també he anat a l'Espluga a parlar d'Ola dos cops.
I l'altre dia, al veure el Canti, al tindre aquest contacte, ell ja saber doncs, com treballo, també em va oferir d'exposar doncs, aquest Canti al museu que es troba a l'Espluga, no? I és un hòstia. Saps que sempre tindràs de l'Enric, tindràs el Marc, tindràs el Fran, però si mai fas un projecte, doncs donar-lo a conèixer també. Sí, sí, clar. I per això també animo els estudiants a que es treballin una pàgina web com Déu mane, perquè és el que ets tu, el que reflexes tu. I jo tinc pendent fer-la, una de fet. Ja tinc un ho he de fer sí o sí. De fet, ja, per no perdre el costum, et posem deures. Sí. És a dir, l'any que ve direm que haurà fet un any d'aquest segon projecte teu. Esperem que tornis una altra vegada a explicar-nos... Una miqueta el disseny web que he fet. Sí, sobretot això, que quan ens expliquis el nou projecte ja ens puguis mostrar, no, aquesta finestra al món amb tot el recopilatori d'aquests projectes. Jo tinc una altra idea. La deixo aquí per si algú la vol recollir. Què passa? Primer... Això, quan passa això, t'has d'espantar. Ja t'ho diré. Potser s'ha d'espantar més aquest dia. Ens agafem aquí fora, a la taula. No sé, algun profe de màrqueting digital per aquí? Perquè potser pot ser un repte per l'alumnat de primer del proper curs. Vens tu un dia, els hi presentes la teva necessitat... I que... Fai treballar una mica. Estem fent un projecte. Clar, i que aprenguin a jo... muntar pàgines web a partir de la necessitat teva, que és necessito un portfolio. Sí, sí. Jo encantat. Tu si dones les directrius creatives. Mano amb el Marc. El Marc es posa en la part tècnica i tindràs 30 esbossos de pàgina web o... No, jo ho deixo aquí, eh? Si en uns anys necessiteu profe de disseny o alguna cosa, eh? Jo ho sabeu. Això és aquell senyor Xavi, allà. Xavi. Van caient totes les ofertes aquí, eh? Fer una pàgina web, un altre post, una per venir a fer la professió. Home, seria bonic, no? D'aquí 10 anys, n'esmorzar amb la Issa. Què creus? Sí, ara has d'anar a veure. La Perena. Això no t'ho perdona, si no. Què creus que podries, després d'haver tingut la teva experiència com a alumne, i dius, ostres, m'agradaria molt ser professor, què creus que podries aportar, no, en aquesta etapa que ja t'estàs postulant? Bueno, deixa'm el ratolí aquell. No, sí, me l'estic postulant perquè venint del CEP, venint de tindre-vos a vosaltres, ara estudiant a Eina, veient també els meus professors d'Eina, que no sé, suposo que per la meva manera de ser, per les meves ganes que tinc d'anar a classe, d'aprendre, suposo que sóc aquell alumne que amb el nom de Flavià, doncs ràpid poder dir, bueno, Flavià, doncs primer que tot, perquè no mai han sentit Flavià, això primera. Llavors els veig amb ells, que m'animen, els hi veig una mica el rotllo que porten, que és un àmbit que m'agrada molt, i sempre ho dic, oi, a mi, si és tot superbé, doncs m'agradaria ser professor de disseny i tindré un estudi propi també, o treballar en algun estudi d'aquests top aquí a Barcelona, però encara queda. Però la idea és aquesta. Home, maneres de fusta tens. Però has de trencar uns quants cantis encara. N'he de trencar molt, encara. He de fer unes quantes pinyates. Però bueno, estic molt, molt content. Ja et dic, des de la història que explico, el meu storytelling, des de que vaig repetir segon de primària, des de que a segon de batxillerat em van suspendre l'anglès. Bueno, em vaig suspendre l'anglès. El vaig suspendre, eh? El vaig suspendre, perdoneu. Jo he confiat que m'aprovarien per junta, doncs no va ser així. Això em va fer doncs, canviar el xip, anar-me'n als Estats Units i allí doncs, rebre 50.000 patacades, hòsties, i aprendre d'aquestes. I poder, aquell moment va ser el moment d'inflexió que sempre ho dic, que agrairé de cor al professor. Va dir, no, o sigui, toca repetir i punt. I ara, mira, estic aquí, supercontent. I de moment bé, el primer curs bé, falten 2 setmanes per acabar i bons projectes i bones sensacions. Bé. Bueno, tu ja ho saps, ja t'ho he anat comentant. Sí, aquests, sí. Molt bé, molt bé. Dies. Vosaltres voleu fer alguna pregunta al Flavià? Home, doncs abans de començar estàveu molt preguntones, eh? Ah, ja ha passat tot. Molt bé. Jo crec que ara ja marxant una mica del projecte, eh? Però en aquest moment que estàs, o sigui, jo insisteixo molt a l'alumnat de la importància de tenir un grau superior, perquè d'aquesta manera es pot tenir una feina qualificada,
Has fet un aprenentatge abans d'entrar a la universitat, no? I llavors, quan arribes a la universitat, crec personalment que és més fàcil entendre els conceptes, no? Ja tens una metodologia de treball, etc, etc. Justament estem en un moment que molts dels nostres alumnes tenen la selectivitat ja al punt de mira, el tenen posat a la selectivitat a partir de demà, tancar l'ISMA i tant i anar ja amb l'objectiu de provar la selectivitat. I estan molt espantats, per, no tant per la selectivitat, sinó per bueno, com serà la universitat després, no? Jo estava, tenia aquesta sensació. Jo, sí, vaig fer el superior, primer que tot per la metodologia que hi ha en aquest centre, que jo sóc un que m'agrada més fer projectes i demostrar les meves habilitats en projectes i no tant en un full i escrivint doncs, un text que aquell full quedarà abandonadíssim, segurament, en canvi un projecte no. Llavors, clar, jo amb tu vaig fer disseny a segon, allí disseny em va despertar algo, vaig saber que doncs, se'm donava bé o si més no, que m'agradava, però jo sé que a l'acabar el superior doncs, hagués pogut doncs, buscar una feina més tècnica de lo meu, però vaig decidir no, acabem d'especialitzar-me a fons en disseny. Vale, però és el que has dit tu. O sigui, quan acabes pots sortir perfectament qualificat i aquests que volen anar a la universitat, que tenen aquesta por de fer aquest salt, no és tant un salt, és a dir, és un pont. O sigui, no hi ha dos nivells. Et fa de pont que el que passa és que inclús en baixada, un pont en baixada, no? Que pot tenir aquest susto, però després l'acabes baixant perquè arribes allí, que portes 2 anys de bagatge, portes 2 anys més de vida, que no vol dir que per ser més gran doncs no puguis, però portes 2 anys que a nivell personal i a nivell educatiu doncs vas més preparat. Sí, perquè aquí sembla que la passarel·la hagi de ser plana i de cop i volta els últims mesos fa una pujada molt forta. Correcte. Que després ajuda que tot faci baixada. No, i a mi m'agrada, m'encanta dir ponts, m'encanta veure, jo què sé, el Pas de Zebra, doncs m'agrada dir que és un pont on circula la gent. Bueno, miro bastant mirades de disseny, que m'agrada dir, però jo que no tinguin cap mena de por i endavant. És a dir, si els agrada allò que estan fent, i més si està relacionat amb el superior, collons, veuran que moltes coses són repetitives i veuran que, o sigui, que ja ho saben. I això doncs, els pot servir doncs, per apretar-se més una miqueta amb ells mateixos. I que a més es pot fer treballar, eh? Sí, jo estic... Ho estic veient, però ho pots fer treballant. Jo estic a mitja jornada, però també me'n vaig a dormir tard, algun dia. Però es pot fer. De fet, bueno, jo estic treballant en una vinoteca, però podria estar perfectament en algun estudi de disseny, doncs compaginant-lo, saps? O simplement una mica amb el paper de freelance, però per comoditat i per no tindre més mals de cap dels que ja tinc, vaig decidir fer una feina que em suposi tancar a les 8:30 i no haver de pensar en aquella feina. No? Només em faltaria... Només haver de pensar en els teus projectes. Sí, ja està. Que no són pocs. Molt bé, doncs jo no sé si des del chat voleu afegir alguna cosa. Jo estava ara pensant, mira, la Sara García, el Rubén Galvez, el Pablo Bruño, la Milena, la Laura, el Kevin... Estem passant llista. L'Eric, sí, eh? El Gerard, creus que està connectat, però no hi és? No ho sé. Sí que hi és, sí. Abans ha estat parlant, el Gerard. Mira, l'Àlex, encara hi ha. L'Àlex, l'Albert, Terrell, l'Abigail... Hi ha uns quants que coneixes, eh? Però potser el que haurem d'acabar fent aquí és un videoblog quinzenal o setmanal o mensual amb el Flavià i estem aquí a parlar. Una Coca-Cola. Una Coca-Coleta, fetem la xerrada, no? T'ha agradat aquest escenari, eh? M'ha agradat molt, m'ha flipat. Proper dia porto el Canti, parlem del Canti, proper dia portes tu alguna història. Home, aquí el Canti potser el podem instal·lar, eh? Home, aquí quedaria molt xulo. Aquí al mig. Xavi, si em deixes ficar 2 claus. No saps el que li has dit. Sí, eh? No, home, aquest espai és superxulo. Ah, convertim això en un aparador d'art contemporani ràpid, eh? Home, l'aparador ja hi és. Molt bé, doncs si us sembla, tanquem aquí aquest últim streaming en directe de l'It's My Turn 21. Convidem els que marxen aquesta setmana ja a la vida que té ara el Flavià
que és marxeu del col·le ja, convidem a que el proper curs, i els que esteu allà també, sigueu vosaltres els que esteu aquí asseguts, un any, eh? Un any, no calen molt de temps per tornar aquí, per venir a explicar, per parlar, per compartir. I els que esteu, ens esteu seguint, super agraïts que estigueu per aquí. Just ara està a punt de començar en streaming, gravat en aquest cas, una conversa, una xerrada amb el Lluís Bassat. Vale? Passem de superartista creatiu que tot just comença, com el Flavià Boleda, un professional superrespectat, guanyador o amb el reconeixement de millor publicista d'Espanya i de Llatinoamèrica del segle XX, com és el Lluís Bassat. Vam poder gravar amb ell una xerradeta fa un parell de dies. I molt interessant, perquè també vam estar parlant així, tranquil·lament, i ens anava explicant coses de la seva vida i com veu la marca personal i la comunicació i les xarxes socials. I... Bueno, com ha de ser. Molt interessant. Ser, no? Sí. I vaig preguntar, i què farem? Bueno, ja ho veurem. Ens sentarem aquí. Ens sentarem i parlarem, no? I ho hem fet, no? I estic super, molt content. Moltes gràcies. Doncs, moltíssimes gràcies. Donem per tancada l'edició en directe de l'It's My Turn. Vale. Continuem amb aquesta xerrada del Lluís Bassat i moltíssimes gràcies a tothom i ens veiem. Xavier, ens veurem mig mai tant 2022? Doncs ens veurem el 2022. Confirmem. Rep el tovalló i que ens ho signi ara mateix. Molt bé, moltes gràcies. Que vagi bé. Fins la propera.